Jo des de petit sempre he dit que jo volia la casa amb jardí, la parella i el Golden donant voltes pel jardí. O sigui, jo m'imaginava l'idílico sempre. Estàs preparada? Sí, però és que ja és el que et deia ahir, no era conscient de que queda un día. Voy a hacer una prueba de sonido, Alex. Cuéntame qué va a pasar mañana. Bueno, mañana nos vamos a levantar súper temprano porque estaremos súper nerviosos. Sí que he visualitzat que em fa una mica de por l'arribada, que tothom et miri, l'entrada a la cerimònia. És com un moment de més tensió. Jo ho visualitzo molt nerviós al principi, a la cerimònia. En el moment de que ens donem els anells ja serà diferent, serà passar-nos-ho bé fins a l'últim moment. La família més pròxima seria el meu germà, que ja no hi és. Encara forma part de la meva família perquè sempre he dit que el Marc forma part de mi. Algo que amb el meu germà vaig aprendre va ser el fet de no esperar a què passarà demà, sinó en el fet de viure el present. Tinc ganes i no tinc ganes, De què? de que arribi. El dia? Sí, perquè passarà igual de ràpid que tota la resta, saps? Bueno, Oh, no. coneixes tot, és guai... És guai, perquè ho vull veure, però que faci com així, saps? Que duri més. També serà com la civil, que després serà en plan de que xulo era tot i... O per calles. Sí, total, no hi ha ningú. Al final la finca és tot això. És que n'hi arriba directament. El què? Ah, no. No. Sí, la finca està aquí, però és tot des d'aquí, sí. I la platja aquesta és aquesta d'aquí. Veus, aquí és on hi ha la sorra que et dic. Cavalleria és més blanca. ¿Y la boda es? La boda aquí y bajando hasta aquí. En Saler. En Saler, pues mira, En Saler. no sabia que tenia nom. ¿Qué le dirías a Olga si tuvieras que dejar un mensaje en una botella? Así como que para que le quede claro siempre. Que tú quieres que ella sepa. Ai, no sé. No sé. El que m'ha portat la Olga és el fet de tornar a viure com quan el meu germà estava. Tornar a disfrutar dels petits moments que quan et passa una cosa d'aquestes deixes de viure. I també ha obligat una mica els pares a fer Nadals una altra vegada, a fer cumples, i això ens va anar molt bé. Tio, estàs guapo, He aguantat, Sempre ho hem anat fent tot com a poc, com molt fluid. L'autenticitat que transmetia era bona. ¿Qué le dirías a Olga si tuvieras que dejar un mensaje en una botella? Que és el més important de la meva vida. Que crec que ho sap, però no fins al punt que ella creu que ho és de mi. Que vull seguir al seu costat, disfrutant dels moments de la vida que van passant i que l'estimo molt. Ja està. No sé, no, ja està. Uau. Sí, acabarem guais. Aquí ha d'estar la família. Amb aquesta cerimònia de la sorra, els nuvis volen fusionar les seves individualitats. Ah, sí.
no? Quanta portem? La sorra vermella representa l'amor i la passió en què cada dia viu l'Olga. Després la tornarem aquí, la que no utilitzem, no? Oh, i tant. Hombre, tot lo de la illa es queda a la illa. És important. La sorra blanca representa la serenor i la tendresa que han acompanyat a l'Àlex en els moments difícils. Una vegada barrejades, les sorres no es podran separar. Un símbol perfecte de la unió que avui celebrem. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl. Algo que amb el meu germà vaig aprendre va ser el fet de no esperar a què passarà demà, sinó en el fet de viure el present. Hi ha una forma del vocabulari antic que et dona les pistes. Present no deixa de ser la paraula que també s'utilitza per dir regal. Entre els racons ocults de la nostra illa estimada, descobrim somriures compartits, secrets tendres que només nosaltres coneixem. I jo potser em fixo en les petites tonteries, perquè és el que et dic, costa. Ella està en el seu món i feliç i viu al moment. O sigui, té aquesta facilitat de disfrutar. No centrar-se en lo dolent, sinó en lo bo. I hi ha molt poques persones que tinguin aquesta capacitat. Què m'enamora d'ell? És tot, és que en realitat ens assemblem molt. Potser és una mica introvertida al principi, igual que jo. Però bueno, quan arribes, quan treus aquestes capes, veus que pots anar fins al final del món i tornar, si vols, amb ella. No et fica traves. És llum. Amb el món com a taló de fons, anhelem un futur d'aventures compartides, on lo normal pot ser extraordinari i on descobrir que a vegades el que busquem està tan a prop que costa de veure-ho. I s'ha de viure aquest moment perquè és un regal per nosaltres. Si estàs centrat en el que va passar o estàs centrat en el futur, t'estàs perdent el regal que tens cada dia. I aquesta és una filosofia que intento aplicar. Hi ha vegades que costa, però intentem viure el dia.